recurs, i crec que el gran triomf de l'1 d'octubre és que quan ja havien utilitzat totes les estructures de l'Estat, només els hi quedava una. I l'única que els hi quedava era exercir la violència. I exercir la violència, jo crec que l'objectiu que tenia, que era lògic, és que ens espantéssim tots i que ens anéssim cap a casa. I això no va passar. I és tot un poble determinat per aconseguir la seva llibertat. Jo avui, que tinc l'oportunitat de parlar amb vosaltres, en moltes altres xerrades que havia fet en ANC i Òmnium, m'he de